I l'últim president que va venir a aquesta casa va ser la porta. Imagina't com va. Una cullereta, sisplau. Ah, no en tenim. Vam trencar totes les culleres fent cassolades de protesta. Hauràs de remenar molt dit. Nena, un respecte, que és el president. Sigues educada. Remena-li, tu! Oh, sí, sí. Oh. Bé, senyors, la Carme porta 4 anys deixant-se la salut pel procés. Ha fet més per la independència que en Paco Barguenda. Per això, ara que plega, li farem una festa sorpresa ben maca. Va, a veure, idees, què porteu? Vinga, va, va. A veure, jo no hi he pogut pensar massa, però vaig crear el Consell Assessor per la festa de la Carme Forcadell i ells creuen que el més assenyat seria reunir els seus amics i familiars. Oblida-te'n. Sabeu què passarà? Li muntarem la festa amb els amics, entrarà i... Sorpresa! Mira! Han vingut tots els teus amics del poble! I la Paquita! Que te'n recordes de la Paquita? De jovenet es anàveu a robar estelades. I mira, han vingut també tots els nanos de l'esplai. Molt bé, que són 20 persones. 15 segons la Guàrdia Urbana. És que a mi menys d'un milió de persones no m'emociona. Millor pensem una mica més. Alguna altra idea? Menjor! Almenys podries demanar-ho, si us plau. No, vull dir que podria muntar-li una festa amb un càtering bo, amb tot de productes de la terra. Oh, sí! Últimament treballa tant que no tenia temps ni per menjar. Un dia la vaig veure llepant fotos de sushi a Instagram. Vols dir? Ja m'imagino què passarà quan vegi tot el menjar. Hi ha pa amb tomàquet, botifarra, pernil, ganxitos, carquinyolis... Ja, però això no té cap mena d'ordre. El menjar hauria d'estar organitzat per trams. Com sé jo on he d'anar si vull menjar fesols? El pebrot escalivat alternat amb els fesols podria simbolitzar la senyera. I les llesques de pa lluirien molt més col·locades en B baixa. Aquesta tia és una borde. M'ha ofès. Passo de muntar-li res. Ei, David, que només estem imaginant situacions. Ah! Ja ho sé. Com sou els burgesos, eh? Sempre presumint de recursos narratius. Mireu, jo tinc una proposta. Ens podríem fer una selfie amb tots els que participem del procés. Com si ja la veiés. Independència! Va, ja està! Va, quiets! Que no es mogui ningú! Ara hem d'estar 3 hores quiets fins que passi l'helicòpter per fer la foto. Carme, no hi ha cap helicòpter. President! Posi l'helicòpter! Crec que res li semblarà bé. Què organitzes a una dona que ja ho ha organitzat tot? Ja n'estic fart. Siguem pràctics. Carme, té aquests diners i et muntes el que vulguis. Oh, però quina il·lusió! Com em coneixeu, eh? A veure, primer de tot trucarem al Kim Jong-un, eh? Necessito el seu exèrcit per fer un mosaic amb la meva cara.